Ramon, bona nit. Bona nit, què tal? Els 20 segons de rigor, de contesta, de Saps què passa? Que rèplica. els comentaris del Xavi cada cop provoquen més gràcia en el carrer. Fins i tot l'altre dia em vaig trobar una mica, em deia, diu, sí, tu compañero que el tan gracioso, no me sale el nombre, diu, però se parece mucho. No et dic el nom de l'humorista amb el que me'l va comparar, però realment jo crec que cau molt simpàtic. Parlem d'aquest empat a 0 entre el València Mestalla i el Badalona. Ramon, un partit que, com dèiem abans, tanca ja la primera volta de la competició. Sí, tanca la primera volta de la competició, tanca el 2017 pel que fa als partits del Badalona. Últimament, els últims anys, sempre quedava una... O sigui, els últims anys ja es tanca la primera volta abans de Nadal, abans sempre quedava una jornada, que era la de Reis almenys, però en tot cas, un Badalona, Tuti, i em sap greu, perquè és que no puc explicar coses gaire diferents que les últimes jornades i que m'ha sentit a dir aquí cada dilluns. De fet, a excepció potser d'uns primers minuts, on Morales i Caparal va intervenir en alguna ocasió, però el Badalona es va llançar obertament a l'atac, va jugar bé, va trenar bones accions, es va demanar un penal sobre Néstor Querol que l'àrbitre no va xiular, i a partir d'aquí un reguitzell d'oportunitats a favor dels de Manol González, el xut de Toni Lau, que queda curt, l'atura el porter, aquí Kevin Lacruz que prova sort des de la frontal de l'àrea, el porter que torna a refusar corna, segurament l'oportunitat més clara de la primera part, Serra Mitja, el primer pal, canvia la pilota fora, en definitiva, que no s'acaba de trobar el camí del gol, i sembla impossible. Aquí més accions de la segona part, la rematada de Parera, també a les mans del porter, una altra acció en la que Marcel Serra Mitja se'n va sol davant del porter i al final acaba creuant massa la pilota, és a dir que no sé què hem de fer per empènyer-la entre els tres pals. Jo sé que no és fàcil, el València, això sí, al final, als últims 25 minuts, el partit va ser més obert, no hi havia tant de mig del camp, tenint en compte que el cansament també feia acte de presència, i res, es va acabar el partit al 93, amb una falta que va picar el València Mestalla sense conseqüències, però clar, desaprofites tantes ocasions, veus aquesta falta i el que pot passar en l'últim minut i et quedes una mica amb cara de circumstàncies, al final repartiment de punts. Al final, l'any passat, potser, partits que havien jugat pitjor, per dir alguna cosa, comparo amb l'any passat perquè és el més recent, havien jugat pitjor potser i havien guanyat 0-1, però perquè arribaven teníem aquell punt de, potser de tranquil·litat, potser de fortuna per arribar i marcar, i ara ara mateix arribem moltes més vegades. Penso que l'equip està jugant dels 4 anys que porto aquí el millor any, a nivell, per mi, a nivell de futbol estem jugant a un nivell molt bo. Avui hem fet per mi un gran partit al camp del València, però al final quan tu no marques és un símptoma important d'habilitat, perquè al final el que té és que et poden empatar o guanyar com a Formentera, o avui et podien marcar al minut 94 i te'n vas a casa amb 1-0 y tornas a perder. Hacemos la victoria y se nos escapa porque hemos tenido ocasiones, hemos tenido juego, hemos controlado el partido, creo yo, a un Valencia que es un gran equipo, que tiene jugadores que de aquí 2 o 3 años están en el primer equipo, y bueno, al final pues nos pasa lo que todos los partidos fuera, ¿no? que tienen las oportunidades, tienen las ocasiones y no las metes. Anem a repassar els resultats. Empat a 0 entre el València Mestalla i el Badalona, Llagostera 0, Hèrcules 1, Villarreal B 3, Penya Deportiva 2, empat a 0 entre l'Alcoyà i l'Ontinyent, empat a 2 entre el Mallorca i el Deportivo Aragón, Formentera 1, Peralada 0, Ebro 2, Atlètic Balears 1, Elx 2, Olot 1, empat a 0 entre el Lleida Esportiu i el Sabadell i Cornellà 1, Atlético Saguntino 2. Classificació, Ramon. El Mallorca amb 43 punts, amb 36 el Villarreal B, el Cornellà amb 32, l'Elx i l'Ontinyent amb 31 punts, amb 29 Hèrcules i Atlético Saguntino, Sabadell i Formentera amb 25 punts, amb 24 el València Mestalla, el Badalona, l'Alcoyà, Lleida Esportiu i Ebro, amb 19 el Llagostera, Atlètic Balears amb 18, amb 17 el Peralada, amb 15 l'Olot i amb 12 punts Penya Deportiva i Deportivo Aragón. I el Badalona que va viatjar a València el mateix dia i només amb 16 jugadors, Ramon. Sí, ho va fer només amb 16 jugadors i expliquem el per què. De fet, veurem imatges dels integrants de la banqueta l'altre dia a València, veurem qui són aquests jugadors. El porter suplent Marqueta, hi ha Rubén Sánchez, hi ha Rubén Henry, que tornava després de 2 minuts de lesió, va gaudir de 5 minuts de protagonisme, Marc Cosme, que en aquest mercat d'estiu, d'hivern, volem dir, segurament marxarà del Badalona, i Miquel Robuster, que va viatjar per omplir, perquè encara no està al 100% el defensa central de Vilassar de Mar
i per tant, això què vol dir? Que no anava per jugar cap minut, no se la volien jugar ni molt menys, i per tant, 15 disponibles i d'aquella manera, perquè ja et dic que Rubén Henry tornava després de 2 mesos i pico de lesió, va tenir 5 minuts, important que en aquest cas es vagin ja foguejant una mica els jugadors que estan lesionats i que Manolo González els tingui aviat. I un dels jugadors que sí que va jugar i de fet va debutar 90 minuts de partit, tot el partit, i que va debutar, diríem que va jugar correctament, no? Sí, perquè, a veure, no ens les teníem totes, perquè Héctor Camps, que el van fitxar la setmana passada, ho dèiem aquí, que segurament ja se'l donaria d'alta, sí, dimarts a la nit el club ho va fer oficial, i què passa? Que obligat per les circumstàncies que acabem d'explicar, va haver de jugar tot el partit. Manolo González el que volia era que jugués el màxim de minuts que pogués, de fet era l'únic lateral esquerre natural, i en aquest sentit, Héctor Camps, que va complir perfectament. És cert que el mateix jugador reconeixia que a nivell ofensiu s'havia regulat una mica per estar més contundent en defensa, i molt bé, les sensacions, el més positiu de tot és que van ser molt bones de cara a aquest primer partit en tants minuts d'Héctor Camps, després de 7 mesos sense competir. Pues me he encontrado bastante bien, aún me falta un poco de ritmo, un poco con el freno de mano para no subir, para estar bien en labores defensivas y contento para seguir cogiendo la forma. I ara fins al 27 de desembre, que no tornen als entrenaments, i el proper partit, Ramon, que serà el 6 de gener a Lleida. Sí, passarem una Diada de Reis a Lleida, en fred, a les 7 de la tarda. Saps què passa? Que el Lleida Esportiu juga el dimarts següent, el dia 9, contra l'Atleti de Madrid, Copa del Rei. Llavors, què passa? Que avancen el partit a dissabte, si no el més normal és haver jugat el diumenge, no tenint en compte que el dia 6 és Reis, però es jugarà el dia 6 a les 7 de la tarda, al migdia era una mica estrany perquè probablement els pares que vulguin anar al partit no haguessin tingut tant de temps d'estar amb els seus fills amb les joguines i de cara a jugar a les 5 de la tarda el dinar també se'n va una mica... A Norris. Correcte. I a les 7 de la tarda és una hora on la gent ja ha dinat i a qui li vingui de gust anar a futbol i passar fred, perquè es passarà fred a les 7 de la tarda a Lleida el dia 6, aquest és l'horari d'aquest enfrontament, primer de la segona volta. Esperem que no hi hagi boira, el fred ja és més habitual. La temporada passada es va jugar concretament el dia 7 i va haver boira i el partit es va jugar amb una boira. Jo mai he vist un partit d'aquelles característiques. Jo no veia el partit, les porteries no les veia des de la meva posició. És que és habitual a Lleida. Va, Ramon, anem a repassar les pantalles d'altres futbols. En segona nacional femenina, que el Sigul descansava. En segona catalana, unificació de Llafià 0, Parc 1. I en tercera catalana, Young Talent 3, La Salut per a Gol 0, Lloreda 0, Premià del 0 i Pomar 0, La Llàntia 2. Ramon, et dic el mateix que el teu amic Xavi. Bones festes. Em dona-li records també, i en Ferran també. Ens retrobem al gener. Sí, anirem parlant el 2018. Exacte, gràcies. Anem al poliesportiu amb en Ferran Vinaixa.